Què passa? Vinc a parlar-vos de la peste negra i la seva influència en l'art. Sí, ja sé que este vídeo ja el teníem en el canal, no se m'ha anat la pinça. Calma, però el vaig gravar en juny i per eixa època jo parlava que pareixia un zombi. Així que m'apetia portar-vos-lo millorat tant en qualitat d'imatge com en qualitat de mi mateixa. Perquè és un tema que a mi personalment m'interessa molt damunt ara que estem en un context un poc paregut i així de passo aprofite que ha arribat gent nova al canal i que puguen disfrutar-se-ho. Començaré des de coses bàsiques com el seu naixement o la seva transmissió i acabaré amb la seva influència en l'art. Ojo, cuidado. Vale, a la faena. Primer que tot, no és un virus com el que tenim ara donant pel sac, sinó que és una bactèria. El seu nom és Yersinia pestis, que donar pel sac també va donar lo seu, i no era la seva primera aparició en públic. Entre el 541 i el 543 era coneguda com a la peste de Justinià, l'emperador bizantí d'aquest moment, i es va carregar sobre el 30% de població de l'imperi bizantí. Ja tenia antecedents penals, la bacterieta. I en el 1347 li dona per tornar i apareix en el Mar Negre. Uns barquets la acaben portant a Gènova i ja està. La pandèmia està servida. És una malaltia d'animals que es pot transmetre a humans. I com va ser això? Molta gent sempre pensa que és per les rates, però no. Eren les puces les culpables. Els animals que podien tindre la peste eren marmotes, rates negres, sobretot aquestes últimes. I vosaltres direu, però tu estàs bobo, t'estàs contradient, imbècil. I no. Eren elles les que tenien la malaltia, però les que passaven la malaltia als humans eren les puces. La puça pica a la rata i s'endú la bacterieta. Esta es reprodueix dins de la puça d'una manera que ni els conills i fa que la puça no puga menjar perquè li bloqueja la panxa. I quan totes les rates acaben morint per la peste, qui queda per picar? Nosaltres, quin remei. Esta era la variant bubònica, d'una mortalitat entre el 40 i el 90%. I es difonia en tardor o estiu perquè a les pussetes li esmolava la calor i la humitat. També està la variant pulmonar, d'una mortalitat d'entre el 90 i el 100%. Esta es transmet de persona a persona en la tos o xerrant. Ahí no duien mascarilla com nosaltres, imagineu-se. I esta es difon més en hivern. I l'altra variant és la septicèmica, amb un 100% de mortalitat. Esta si l'agarraves al pou. I et feia hemorràgies cutànies per tot el cos. Alerta en això. Els rics dient, com no, que no havia problema mentre begueren els pobres i els bebedors de cervesa. Però mira tu por dónde, que la peste va demostrar que també podia matar els de dalt de tot. Vaya por Dios. Havia molta gent que pensava que els jueus havien envenenat l'aigua i l'aire. Ja veieu que Hitler no va inventar el pensament antisemita. I què van fer? Pues perseguir-los i cremar-los com estareu veient en les imatges que vaig a posar-vos. Vàries recomanacions que donaven eren no banyar-se perquè es pensaven que si s'obrien els poros de la pell, la peste entraria per ahí. Per esta regla de 3, si eres otaku, no podies posar-te malalt. La Facultat de Medicina de la Universitat de París va dir que per no contagiar-se cremaren incienso i flors de manzanilla. I en Espanya et recomanaven quedar-te a casa, com nosaltres en març. Espereu-se que no quedarà molt perquè m'ho tornen a dir. A lo millor quan puig este vídeo ja deixi Pedro Sánchez a la tele dir alguna cosa. I aquí també et diuen que si volies anar a on fora, anares olorant un mocaor impregnat de vinagre. Ja són ganes d'eixir de casa, jo només per això em quedava a l'habitació. Com la gent tenia hemorràgies, es pensaven que la peste venia perquè sobrava sang. I entonces feien sangries. Però no la sangria que vas a fer-te en els de classe un dijous universitari. Això era llevar sang contaminada en una sangonera, una sanguijuela. Esta tècnica era supercomú quan algú estava malalt de qualsevol cosa. Es recomanava també obrir els bubons que et feia la peste, però quan estigueren madurs. Si els obries antes, a lo millor no ho contaves i sangraves hasta la mort. Ojo, cuidado. Respecte a la reacció de la gent va haver dos parts diferenciades. Uns van decidir disfrutar de la vida que li quedava i dels béns i plaers terrenals. La seva filosofia de vida era "pa lo que me queda en el convento, me cago dentro". I els altres es van retirar a preparar-se per morir i guanyar-se la vida eterna. I també van néixer els flagel·lants. Els flagel·lants eren uns samarros que anaven fent processons cantant i flagel·lant-se a ells mateixos, arreant-se llatigades a l'esquena. Estes processons les feien perquè pensaven que la peste era un castig de Déu i que fent-les i flagel·lant-se, sofrint penitència com Crist va sofrir en la passió, podrien salvar-se de la peste i sobreviure. No se la fumaven verda ni res, estos. Al principi, a la gent comú li caien bé estos senyors, perquè pensaven que podien fer miracles. La gent li dia, vine pa que sí, vine pa que sí. N'hi ha un regalet. I dinerets també, perquè et compres alguna cosa. Com fan les nostres abueles amb nosaltres, vamos. Però els flagel·lants es van flipar un poc i van intentar ressuscitar un xiquet mort arrastrant-lo per terra mentre els flagel·laven. I no volia ser jo qui vos fera spoiler, però no va ressuscitar. Al final la gent va pensar, redeu, mira que són pelmes. I inclús el papa Clement VI es cabreja i s'inventa un bulo perquè la gent vaja en contra d'ells. Finalment, en el segle XV, els condenen i els cremen a la majoria.
Ja veu que la solució, si algú cau mal, és cremar-lo llevant. I ara ja entrem en la influència en l'art. Aquí ve la xitxa que buscàveu. Va aparèixer el gènere literari Les danses de la mort, en el que la mort balla i convida a ballar en ella a gent. Persones de totes les classes socials, des de papes i emperadors hasta gent de classe baixa com poden ser llauraors. Este tema donava peu a una bona crítica social, que la mort iguala a tots. I també vol mostrar la fugacitat de la vida, que se te'n pot anar en qualsevol moment. Es van anticipar al dit popular de qui s'encanta no les tasta. En música va haver un cant fúnebre del segle XII que es va popularitzar per lo de la peste, 2 segles després, perquè l'ambient que havia ara era de que s'acabava el món. El nom del cant era Dies Irae i parlava del dia del judici final, en el que els elegits es salvarien i els que no es menjarien una merda i se n'anirien al pou de l'infern. En representacions artístiques, la llança, la fletxa, l'espasa eren símbols que feien referència a la peste negra. Mireu a la mort en una llança apuntant al coll, que és una part del cos on solien aparèixer bubons. Mireu a la mort matant en la peste, l'ànima ixint del mort i l'àngel guiant-la per a que no l'agarre el dimoni que està als peus del llit. També mireu si tocaven el tema de la mort, que ja representaven a la gent com en les últimes, ja esquelètics totals. En el pergamí que du este home en mans diu: polvo eres i en polvo te convertiràs. Assumit ho tenia, això segur. El tema de 3 vius i 3 morts el gastaran molt. Són sempre 3 homes de classe alta mirant a 3 cadàvers en distintes fases de descomposició. Un acaba de morir, l'altre està descomposant-se i l'altre està ja literalment en els ossos. L'home d'enmig que està assenyalant-los mira als 3 que van a cavall i li diu: per què esteu tan orgullosos de la vida que porteu? Que no se vos puja al cap el poder i reflexioneu sobre què sou, perquè al final aneu a acabar exactament igual que estos cadàvers de la dreta. És este tu héroe? Jo digo sí. Ara vos mostraré un altre del mateix tema, per a que vegeu que quan s'agarren a algo no vos solten. Este tema es repeteix moltíssim perquè representa la mentalitat que tenien després d'haver viscut una pandèmia com va ser aquella, que ja pots tindre tots els diners que vulguis i una cuenta en Suïssa si t'apeteix, que vas acabar estacat dins d'un forat i en els cucs mitjant. En este es nota molt millor la diferència entre les fases dels cadàvers i fixeu-se en els 3 homes de l'esquerra. 2 estan xerrant entre ells i passen olímpicament de lo que tenen al costat. I els falcons que tenen en les mans són el símbol de la classe adinerada. I ja acabem en el tema de la Madonna de la Misericòrdia. És la Virgin Mary, la Mare de Déu, que diu: a mi me la bufa el supost càstig de Déu. Jo vos salve, no patiu. Això ho pague jo. Dilo, tata, dilo. Perquè Maria sap que Déu no va criticar la seva decisió. Recordeu que les fletxes eren símbol de la peste? Pues aquí tenim a Maria salvant a la gent dins de la seva capa de les fletxes, que com ja hem dit representen la enfermetat. I ja ho tenim bé per avui. Si t'ha agradat, t'agradaria moltíssim que el compartires. Seguis-me a les xarxes del canal per a no perdre't cap novetat. Subscriu-te al canal i activa la campaneta, que si no YouTube no t'avisa de que puge vídeo. Vídeo setmanal cada dilluns a les 8, subtitulats del castellà perquè aquí no es problema ningú. I recordeu que el coneixement no fa nosa i aquí estem per ampliar-lo i compartir-lo tot el que puguem. Mos veiem el dilluns.